temporada en el teleot de Sant Fred. Amb aquesta estel fugisser, realmente som a una pluja d'estels ara mateix. Tenim els gemínids aquesta pròxima nit. Si vos agrada l'observació del cel nocturn, sapigueu, el màxim ha passat, era ni passada, però aquesta pròxima nit també se'n poden veure. Bé, tenim